El gènere de cinema fantàstic i de terror ha tornat a omplir aquest cap de setmana el Centre Cultural de Granollers. Un any més, i ja en van sis, el col·lectiu Fantàstic Granollers ha tornat a organitzar un festival de cinema de terror, que aquesta vegada ha comptat amb la projecció de 6 pel·lícules i de 24 curtmetratges. El festival inclou un concurs internacional de curts i una sessió conjunta, la de diumenge a la tarda, amb el Cineclub de Granollers. Cada any hi ha hagut més assistència de públic, fins a arribar als 600 espectadors. La sessió del dissabte a la tarda ha tornat a ser la més concorreguda de tot el cap de setmana. La nostra pretensió és poder portar el cinema de gènere aquí a la ciutat, que fins ara mai hi havia hagut un festival de cinema fantàstic. I bueno, és la 6a edició, cada vegada va venir més gent, per el que veiem que hi ha públic, a la gent li interessa, i també ens omple una mica veure que estem fent alguna cosa que al final aporta una mica a la ciutat, a la cultura, sobretot en aquest gènere, el cinema de terror i de cinema fantàstic i de terror, que mai hi havia hagut res aquí, i sembla que bueno, que a la gent li agrada.